El Lleida torna a ocupar posicions de play-off després de la victòria d'ahir contra el Reus en un partit en què els blaus van necessitar l'èpica. Davant d'un camp d'esports que va presentar una molt bona entrada, el Lleida va sortir al terreny de joc totalment endollat i va buscar el gol des del minut 1. Els blaus pressionaven tant com podien i el gol no es va fer esperar. Al minut 4 de joc, Chamorro encetava el marcador després d'una bona passada de Nieto. El Lleida va seguir amb el mateix estil de joc durant tota la primera meitat, amb molta solidesa en defensa que impedia que el Reus creés un autèntic perill a la porteria de Pau Torres. Al minut 31 aquí hagués pogut ampliar el marcador, però la pilota sortia alta fregant el pal. A la segona meitat els papers es van capgirar i va ser el Reus el que portava el ritme del partit. Al 55 els visitants aconseguien empatar amb una rematada de cap de Vítor a la sortida d'un córner. Després del gol, el Reus va disputar els seus millors minuts i fins i tot va aconseguir fer-se amb el domini i la possessió de la pilota. De fet, era el Reus el que semblava que estigués més a prop del seu segon gol, però al minut 88 el Vístegui caçava la pilota a l'interior de l'àrea i aconseguia batre Edgar davant de l'esclat d'eufòria dels aficionats del camp d'esports. Bueno, pues la verdad es que una victoria de corazón, ¿no? Del corazón de este equipo. Al final, creo que durante todo el año no hemos tenido ni un día en el que el viento soplara a favor y hoy se ha dado pues porque el equipo, a pesar de las dificultades, ha creído hasta el final, ha peleado hasta el final y bueno, yo creo que es una victoria que hemos conseguido con el corazón de este equipo. El Lleida torna a ocupar posicions de play-off. És quart amb 61 punts i només depèn d'ell mateix per aconseguir la classificació. Els blaus disputaran l'últim i definitiu partit de Lliga diumenge que ve al camp del Cornellà en un partit que serà una autèntica final.